Soc la Mariona Ferrandis, soc biòloga i dono classes a la universitat i també treballo en un projecte que es diu Replantegem. Aquest projecte, com a projecte de millora urbana i vinculat a la participació o a la cooperació amb altres professionals, quins valors creus que ha de tenir? Doncs un procés d'aquests cooperatius on som bastanta gent que treballem conjuntament, jo crec que bàsicament el que està bé que hi hagi és que cadascú pugui explicar des de la seva pròpia, des del seu propi coneixement, doncs que expliqui, jo que soc biòloga explico el que conec sobre els animals i les plantes a la ciutat, i per exemple una altra persona, un urbanista, explica el seu punt de vista sobre la mobilitat. Una altra persona, cadascú la seva, el que sap, i tothom, tant si ha estudiat com si no, sap coses de la ciutat, per exemple, i per tant tothom hi pot dir la seva. Què és el que més expliques o el que més et costa que els demés entenem o et fem cas? Doncs, sobretot el que jo miro d'explicar és la importància de portar el verd a dins de la ciutat, no? Sabem que ens agrada molt el bosc, estar a la natura i això, però moltes vegades sabem poc de la importància que té tenir verd a la ciutat, i quin tipus de verd. No només, per exemple, és important tenir gespa a un lloc, sinó que justament la gespa no seria la millor solució per la ciutat, que el que ens interessa potser són tenir plantes que facin flors i que aquestes flors puguin atraure insectes diferents. La gespa només és, fulles que alimenten una mica alguns animals, però relativament pocs, i que hi ha verds, més interessants que d'altres. Que el que hem d'intentar és atraure el màxim d'animals possibles a dins de les ciutats, perquè, primer, és una oportunitat que tenim de si viuen a dins de les ciutats, també intentem que hi hagi més espècies que tinguin potser més llocs on viure i per tant estan menys amenaçades, i després que les espècies, cada una té una funció en l'ecosistema, en el lloc on viuen, i ens ajuden les unes a les altres a poder tenir això, un espai més natural a dins la ciutat. Imagina't un equip de joves, diria, urbanistes multidisciplinars, però que no tenen la teva perspectiva i estan començant a plantejar un projecte o una transformació urbana. Quins consells els donaries? Que puguin obrir aquesta mirada cap a preguntar-se què veuen en els espais de la ciutat en referència a les plantes, si saben distingir que hi tenen una, dues, tres plantes diferents o les que siguin, que puguin també adonar-se que a la ciutat, a part de les plantes, arbustos i arbres, hi ha espai per animals, i per exemple, això, que primer puguin conèixer quines espècies hi ha a la ciutat i, per altra banda, quines estratègies hi pot haver per fer que aquestes espècies vinguin a viure dins de les ciutats.